no tuve una infancia fácil. A eso le sumas que me empecé a automedicar con drogas blandes, activando alarma, perquè quan fa X coses pot ser que et desencadenin altres coses. Ui! Jo vaig demanar anar a l'ingrés perquè pensava que si em quedava a casa m'anava a morir. Està prenent molt bitxí. El bitxí forma part de l'escrit. Que encante! I quan me prenc, algo pase! És que se me'n va la flapa. Que la nostra filla allà, darrere el vidre, i jo no la vaig conèixer. Això és una cosa que dius, hòstia. Si el loco va y dice que quiere ingresar, no va a ingresar. Porque el psiquiatra de urgencias considera que está lo suficientemente cuerdo como para darse cuenta de que está loco. Te prens segons quina medicació i estàs com a letargat, Sents que la vida passa allí, però no passi aquí. Escribí en un papel: ¿qué me has dado, hijo de puta? Y me puso: lo que te merecías.